Siempre estoy en todas partes yo. Sí. ¿Y este perrito? ¿Ese perrito? Le pasa un preu. I aquí pues tienes, això no ho vaig veure, que també és molt... Esta casa és nova, és molt guapa, perquè falten coses a aquesta, eh? Però és la casa de la meva mare, que voy així, que tenia veí, que no és... Mira, has vist el rei? Hi ha gos, Oh, lo foto. Ah, que mira. Oh, no sé. ¿Este es estúpido? Sí, pues mira, y nosotros vamos a más. Mira, mira, Hay que dejar los que... Dice esto para la percha. Yo si tuviera dinero, Mónica iría todo el día vestida. No, Tot el dia i dic, a cavall. Un dia farem un vestida, un dia que no hi hagi porta tancada i llavors està. I el teu germà que filmi. Però reïm, a banda que no m'ho filmat vegades fotent telefons. Però termines de risa. Bueno, no em vaig, perquè tinc una consulta i anar sols. Pues seré el que va després. Però per què no l'has portat abans? Estarà fred. I em diran, tio, estic podria haver portat... Que me haya caído en las limpas sin fallar. Se te llena el bar, chica. N'hi ha, saps? No t'hi amagat. Sí. Home, tenim la sort de començar a l'estiu. I sembla que no oblido de l'estiu és l'hivern, La roba a l'estiu sempre la crida més,
que prepareu, mas